Sí, la de Cañero. Allá, allá. Hola, somos Jilguero y vamos a tocar unas canciones para Shoot Delay. Every omen you see has a good story to tell about his lady, about how they met and how they fell in love, how she broke his heart, but how they in the end were together for years, and how they bought their first house, all the money problems they had at first, and how we're so home. Now it's all over, say when she's gone, what can I do now, she's not by my side. I can have your voice, and I will keep your memories, but what if she's done? What if she's gone? I can have your voice, and I will keep your memories, but what if she's gone? What if she's gone? Bien, ¿no? Bien, ¿no? Guay, vale. Si bien, porque no hay solo. A mear. I felt my life going down.
cert. Coffee all morning, putting a smile on my face. I said my life to you. I did it with all my heart, with all. Concert anar molt bé, no? Com l'heu vist, el concert? Molt bé. Sí. Maco. Sí? Sí, maco. Una mica raro, perquè mai toquem així. No? El fet d'estar tocant per a la nada, perquè... Bueno, jo almenys estava enxufat a la línia i no... Clar, no s'escolta. Bueno, ens heu portat aquí a Bellvitge, no? Sou gent de barri. Bellvitge és la capital de Catalunya. És la capital de Catalunya. No, és la capital de la nostra música. Sí. De Catalunya no, Gabri. No, però té molt de potencial el bitxo, ja. Sí? Sí, amb el temps es demostrarà que és un barri... Cultural, a mi m'agrada molt. Culturalment fort. Sí, bueno, sí, té molta cultura. Com està ple de locals, música. I ja fa moltes coses. A veure, el bitxo, sí, la nostra zona és aquesta. Aquí tenim... Allà està el local, aquí està el bar. On fem el cafè. I aquí la panaderia. On agafem els croissants. El nostre triàngulo de les Bermudes. Que no donuts. Perquè si t'hi fixes, hi ha un cartell que posa oferta de donuts. Entres cada dia... Perdona, l'oferta de donuts? No, no, aquí no fem donuts. Aquí tenim una altra porta. Ara darrere està un passadís que dona a una altra porta, que dona al nostre local, que és on toquem la nostra música per després tocar-li al públic. Assajar, es diu. Aquí hi ha que van posar el vostre nom al Facebook i van sortir milers de pàgines de per dalt. Que... Caderneres. Caderneres. Ah, molt bé. Expliqueu d'on ve el nom, no? Una mica, perquè és un nom curiós. El nom surt com tots els noms de no saber quin nom posar. També. I un dia anava conduint i vaig pensar... Bueno, em vaig recordar que el meu pare sempre ha tingut moltes caderneres i vaig pensar, doncs, Hilguero mateix. El vostre estil és peculiar, no? És peculiar en el sentit que és diferent de moltes coses les que es fan ara, perquè nosaltres, en vez de partir des de la idea d'unes coses bastant actuals i evolucionar-les, partim des de quasi el principi per donar com potser la nostra versió. Des de la música folk i la música potser blues o el rock dels principis, sobretot americans. Buddy Guthrie, per exemple, sí, i Hank Williams. Tenim semblances, però sí. Cadascú va molt a la seva. Podem anar a concerts junts i passar-nos-ho bé, sí. Però a un festival, per exemple, jo me'n vaig a un auditori i ja hi semblen sí, més que a un altre lloc. Jo crec que això és el bo d'un grup, perquè així es crea originalitat i no es fa... Sí, òbviament. No es cauen... Perquè si no teníem tots cap una única direcció, jo crec, no? Es convertiria en una cosa compacta i tot acabaria sonant una mica igual. Què escolteu vosaltres? Jo, quines cançons? Ara mateix hi ha una que si la fico un cop, he d'escoltar una altra. As heavy as a history book can be, I will carry it with me, oh Lord. Maybe when the dreamless has gone, I wish we is on our own. I aquí os detalla. I aquí hem de cortar perquè ja no sabem mal la letra. Oh,
ens vam proposar un joc, no?, que ens hem inventat, que és que cadascú de vosaltres descriviu als demés amb una paraula. Pues ell bonachón, ell és un amargat que critica els amargats. El Pedro és racionalitat, totalment. No has robat, tio. Sí. Inclús una mica pessimista, però racionalitat. L'Andrea és la vergonyetes. Joder, tu que em coneixes més, podries haver buscat una altra cosa. Tots tenen el mateix, saps? El Pedro és el seny. I el Bruno és com l'engranatge clau del grup. Bruno és el que ens ho arregla tot i ens ho apanya tot. És el que et diu, aquí podries tocar això, aquí podries tocar l'altre, i després té molta raó i tot sona bé. Del Gabri diria les ganes de fer coses, no? Sempre s'ha mostrat com predisposat a treballar, a fer coses. A vegades em passo, per això. Després, Lèctor, jo... Ells que diuen que sóc jo la racionalitat, però jo trobo aquest recolzament amb ell també moltes vegades. De l'Andrea diria la paraula aguante, perquè si molts cops se li diu, vale, has de fer això, i després ens llegim quatre cançons i ja té que estar de peu esperant a que arribi el seu moment de fer alguna cosa, i està allà aguantant com una tia dura, que jo no podria, estaria tot nerviós. Jo hagués marxat ja. De la Gabri i l'Hector dir que són, saps, equilibri, és com, saps, el seu yin complementa el seu yang al seu yin, i això es veu musicalment parlant també. Bueno, ara us faré la foto oficial del grup. Sortiu guapos, eh? Sisplau. Home, sempre. Tenc. Serà el que se pueda, no? Va, bueno, fem. Un, dos, tres. Va. Un, dos, tres. Fotodio! Que susto, tio! Això és el